Has vist la plantilla primer, que era en paper, retallat i encavat. Hem retallat dues peces, dues plantilles. Aquesta així i una transversal, amb unes ranures per poder-les encaixar una dintre l'altra. Pues nada, quan tenim la carcassa, tenim que anar enganxant trossos, tallats més o menys a la mida, perquè fer les diferents parts, perquè faci la curva. Trossos petits, van enganxant a poc a poc, i després amb una cinta se van plegant perquè vagi quedant la forma. Aquesta és fineta, i la meva és una àmfora. El caràcter, l'àmfora caràcter. Un caràcter. Amb més capacitat. És d'oli i l'altra és binària. Això és una àmfora. I això és, no sé... Una altra àmfora. Això és una altra, dos. I enganxem tros a tros. Mira, pedaç a pedaç, posem la silicona, al borde l'hem aixafat perquè encaixi bé i després ho anem enganxant. Així, pedaç a pedaç. Molt laboriós, però bueno. Què fas això? Perquè I s'adapti més a les teves cantonades. Per què les tires? Explica-ho, home. Sí, ho estirem, perquè s'adapti més a les teves cantonades. Jo que les cantonades llavors com ho poses, veus? Queda més ben adaptat. Igual que Antonio no queda, Estic fent la part central de l'àmfora, que és, de fet, la més fàcil, no? Perquè el cono és el que costa més, i ja l'hem anat fent, i ara aquí és més fàcil. I aquesta part d'aquí tenim una senyora que és experta en aquests espais i és els que farà ella. Perquè els altres fem el que podem. Un cop ja la tenim completament recoberta del cartró, per donar-li, per harmonitzar tota, treure les curvatures que hi pugui haver-hi, els nervis, i per donar-hi consistència en el cartró, perquè clar, no deixa de ser que és feble. Doncs es va agafant capes de paper de diari encolat, cola per sota i cola per sobre, i va endurint, i que s'assequi. I un cop sec, la fase següent, que serà... Després que hi he posat el paper de diari, doncs aquí hem posat, per donar-li la textura, hem posat les serradures. Les hem deixat secar i un cop deixat secar, doncs hem agafat ja l'àmfora ben seca, ens hem posat al solet, en un pati de casa de la Farners, i hem fet la pintura amb pigments naturals. I com que hi ha la textura de les serradures, mira, veus? I a més queda bé. I allà a l'aire lliure s'ha assecat molt bé. I bueno, queda la textura, queda el color. Posem cola perquè s'enganxi bé, perquè si no posessin cola no s'enganxaria. I bueno, trobo que queda... Sembla una àmfora. Com que no es veiem mai, saps? Escolteu, quantes àmfores esteu fent? N'estem fent 20. Estan en diferents fases de producció, d'acabada n'hi ha una, però bueno, paciència i endavant. Tenim insistint, i al final doncs tindrem les àmfores. Somiem àmfores ja. No, i ens ho passem molt bé, la veritat. Si ens ho passéssim malament ja hauríem dit no hi ha àmfores. Però com que ens hem apassionat, gràcies a la Farners, s'ha de dir que la Farners ha posat molta empenya i moltes hores. I dic, bueno, va, vinga, anem a fer les àmfores. Hem d'enganxar el Marçal i escolta. Bueno, moltes felicitats i moltes felicitats al cercle artístic. Moltes gràcies.